remanents de tesoreria, un pla per a fer front als efectes de la guerra d'Ucraïna. Bona nit, estem així una vegada més en l'anàlisi, del programa de debat de Telesafor i Ràdio Gandia Ser. I, evidentment, per a tratar aquesta qüestió, com sempre, abordem els assumptes, els principals assumptes, en representants de la Corporació Gandiana, en aquest cas, iniciant la presentació, en Dani Martí, Daniel Martí, el regidor del, en aquest cas, representant del Partit Popular, Ajuntament de Gandia. Daniel, gràcies per estar una vegada més amb nosaltres. Gràcies a vosaltres per convidar-nos, gràcies. També comptem la presència d'Alicia Izquierdo, representant de Compromís Més Gandia Unida. Què tal, Alicia? Molt bé, moltes gràcies. I una vegada més, com tots vostès, Salvador Gregori, és evidentment, tot el món el coneix com a representant, en aquest cas, del Partit Socialista, regidor d'Economia i Senda i a tantes altres coses de, en l'Ajuntament de Gandia. Salvador, gràcies per estar amb nosaltres. Eh, moltes gràcies a vosaltres i, com sempre, encantat d'estar així. Bé, estem parlant d'aixos remaners de, de tesoreria eh, per un pla per a fer front als, als efectes de la guerra d'Ucraïna. A missi del Covid, venint també d'aquest eh, incendi forestal en Marxuquera en el 2018, pareix que una desgràcia darrere una altra sí que m'agradaria, evidentment, i per a centrar la qüestió, Alicia, comencem en tu, I això, això remanes de tesoreria, la importància de tindre fons l'Ajuntament propis per a fer front doncs, precisament a, a qüestions tan importants com puguen ser aquestes. Sí, bueno, la veritat és que, bueno, el primer que voldria dir és que és això del romanent de tresoreria, perquè de vegades quan parlem en nomenclatura molt, molt sí, específica no? d'economia de, centrat, centrat, i hisenda, com a que estem molt posats nosaltres a, a parlar i la gent de vegades no sap, no sap de què estem parlant. Estem parlant d'uns diners que naixen de la bona gestió i de l'estalvi que realitza el govern, però bueno, tu podries passar-ho a nivell familiar o personal i seria el mateix. Quan tu cobres tot el que has de cobrar pagues tot el que has de pagar i estalvies, te sobren aixòs diners. En definitiva, són els estalvis. Però... Són els estalvis. I nosaltres pensem que en aquest aspecte doncs, el govern ha fet una tasca molt bona perquè ha aconseguit un romanent de 21 milions d'euros després de complir amb la despesa que s'ha de fer, complir un pla d'ajust que ja sabeu que el tenim damunt des de fa vora quasi 7 anys i pico i ja anirien cap als 8 anys damunt pagar a proveïdors i a treballadors, eh, estar a zero en deute, en ninguna facturació, etc. I a més, haver estalviat 21 milions d'euros, això jo crec que és la primera idea que ens hem de quedar, que aquests diners els tenim perquè les coses eh, s'han fet molt bé eh, a nivell econòmic. I ara arriba el moment de dir, bueno, i què fem amb aquests diners? Perquè tens també el dret i la capacitat de poder decidir on vas a destinar-los. És cert que en una situació de pandèmia eh, nosaltres com a govern vam ser encara molt més cautes a l'hora de, de gastar perquè la situació era tan inestable, sabeu que cada setmana, cada 15 dies, canviava, i hem destinat molts diners a ajudes a sectors productius, a comerç, a indústria, a famílies, és a dir, això ho hem tingut també molt clar, a serveis socials, etc. i així tot encara teníem aquests diners. I de sobte, quan ja anàvem a prendre una decisió de què fer amb els romanents, perquè aquest tema ja porta va treballant-se eh, diverses setmanes com a govern, és a dir, analitzar eh, què volíem pagar o en què volíem destinar aquests diners. Apareix el tema de la invasió de, de Rússia a Ucraïna i això comporta, com a mena de joc del domino, no? que, que, que tombes una peça i van totes darrere, i entre la pujada del preu de l'energia, eh, el tema també de l'abastiment o el transport o el repartiment de productes que també ben venint, el tema del gas, imagina com ha anat tot, ens hem en donat compte i ja hem tingut diverses reunions en diferents sectors, sobretot sectors primaris, sectors productius, serveis socials, ja sé, moltes famílies encara han augmentat el número que no poden tampoc fer front al tema de la factura de la llum a final de mes o que necessiten diverses ajudes per tirar avant el que és la vida i en serveis socials ho estem veient. Per tant, el govern al final el que vam prendre va ser una, una decisió, destinar diners a amortitzar deute anticipat, és a dir, a seguir pagant el deute que el govern té, destinar diners a coses que són obligatòries, podien dir-ne des del punt de vista dels procediments administratius i legals, pagar sentències, pagar quotes d'urbanització, altres tipologies, pagar eh, doncs, 3 milions d'euros per a destinar en tema d'inversions de, d'infraestructures de l'aigua, etc etc va sumant i una altra sèrie de diners que en un principi teníem la decisió política de destinar a, a despesa corrent un poc a, doncs a que cada regidor també farà alguna cosa que porte anys pensant en fer i que la pandèmia ja havia paralitzat no ha i tal, doncs ho hem hagut de repensar i quan ja havíem pres aquesta decisió, eh, jo crec que en un exercici també de responsabilitat eh, vam decidir agafar aquests diners i anar a buscar justament eh, problemes que ja sabien que ens anava a ocasionar el tema de la crisi que arrastrà el fet d'Ucraïna. Si voleu després ja amb més detall també podem parlar, i això seria doncs, aquest muntant dels 2,3 milions d'euros que van directament a ajudes al sector primari, a serveis socials i a sectors productius en general. En independència que posteriorment inclús puga incrementar-se si és necessari. Sí, perquè a més hem, hem mantingut, que això ha sigut un altre, jo crec que, que està molt ben fet, que encara hem deixat 5 milions d'euros del romanent sense destinació, perquè en la situació també que tu ho has comentat eh, al principi, què va passar? És a dir, és què va passar d'ací a final d'any? Podríem passar moltes coses i tindre aquest de diners per poder fer front a alguna qüestió que isca, pensaven que també era pues, doncs, caute i, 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 sí, uh -huh. i almenys una previsió important. Daniel, el Partit Popular pareix que no acaba d'estar de d'acord en aquesta situació Digamos, distribución o al menos, ¿Quién es la relación al respecto de este plan que inicia el, el gobierno local? Sí, desde el Partido Popular no estamos de acuerdo, en primer lugar porque no se ha buscado el consenso con el principal y único partido de la oposición. Eh, nos enteramos, como todos, por una rueda de prensa eh, del, eh, del destino de los 15 millones de euros de la primera modificación presupuestaria, dos meses después, recuerdo, de eh, aprobar el presupuesto del año 2022. Nos enteramos, eh, como el resto, por la prensa. Ni siquiera se había consultado nada, ni se había dicho nada, porque si realmente, eh, como ellos dicen en el titular, es por el, eh, el tema de la guerra de Ucrania y por las consecuencias que ello, que, que ello va a tener y va a tener en la ciudadanía, pues eh, hubiera estado muy bien, como pasó en su día cuando la pandemia, de haber consultado con el Partido Popular y podíamos haber llegado a un entendimiento, porque hay partidas en las que el Partido Popular está totalmente de acuerdo, pero otras son totalmente electoralistas y tenían que estar previstas en el presupuesto del año 2022, pero como este gobierno eh, se dedica a hacer titulares grandilocuentes y propaganda, eh, pues bueno, tendrán que amortizar el 90% de aumento en el gasto de publicidad que tiene el presupuesto del año 2022. Y repito, para nosotros es una modificación eh, electoralista y propagandística y sobre todo populista porque eh, los precios en el año 2021 ya habían subido cuando llega cuando se llegó a diciembre el IPC estaba en el 6,5% eso no viene de la nada evidentemente la guerra de Ucrania sí que eh, provoca que esa subida de precios vaya a más y probablemente hoy o mañana tendremos los datos del, del IPC del mes de marzo y si en febrero estamos en el 7,6%, pues igual incluso ahora es mucho más. Y sí que es verdad que hay que, hay que implementar medidas para, para todo esto, pero eh, aprovechan eh, el tema de Ucrania para decir que van a dedicar el remanente de tesorería a, a asuntos de, de la guerra de Ucrania cuando en realidad hay seis partidas que tienen que ver con eso de 50 que consta el... Eh, la modificación presupuestaria. E insisto, no han buscado el consenso del Partido Popular en este sentido. Eh, creo que hubiera estado muy bien que antes de eh, salir y hacer los vídeos y fotos de rigor que hacen respecto a los presupuestos o los videopresupuestos que decimos nosotros, pues hubieran consultado, porque sí que hay una parte en la que nosotros estamos de acuerdo. Estamos de acuerdo en que amorticen deuda. Llevamos desde el minuto uno diciendo que eh, hay el principal problema del ayuntamiento de Gandía es la deuda son 275 millones de euros de deuda 31 de diciembre del, 2020, del 2021 perdón. En el 2019 habían 277 millones. En dos años han reducido dos millones de euros. El señor Gregorio iba a decir que hemos tenido una pandemia por medio. Tal. Perfecto, es verdad. Ha habido una pandemia por medio. Pero otros ayuntamientos también lo han tenido y han reducido la deuda. Aquí se hizo un plan de, se hizo un plan de ajuste y luego se refinanció ese plan de ajuste para tener más tiempo para pagar esa deuda. Eh, una persona normal, una familia normal, cuando le dan más tiempo para pagar la deuda, si ahorra, lo que hace es intentar quitarse la deuda lo antes posible. Y 2,5 millones de euros de remanente de asesoría solo para amortizar deuda anticipada en esta modificación de, del presupuesto, al Partido Popular le parece insuficiente. Entonces, por eso nosotros desde el primer momento hemos criticado esta, esta modificación. Daniel Peranar, concretan ya, eh, comenta alrededor de unos 44 partides antes que no, no están de acuerdo. Sí. ¿Quiénes son las más que de alguna manera podrían posar la per part parte del Partido sí, Popular? De, a ver, de, esas, eh, de esos 2,3 millones o 2 millones de euros que hay que tienen que ver con la, con la situación actual, llámese por la subida de precios y por, eh, y por la guerra de, de Ucrania, pues están los cheques consumo, que los cheques consumo ya lo tenían previsto el Gobierno desde el año pasado, no es una cosa que aparezca ahora, ya lo hicieron en el año pasado y en vista del éxito que tuvo éxito los cheques consumo, ya se estuvo hablando antes de que acabara el año de que iban a implementarlo en este año 2022, no es una cosa nueva. Sí que vienen dos partidas nuevas, que son ayudas sociales, 250.000 euros y 500.000 euros para los sectores más afectados por la crisis, que sí que tienen que ver con esto, pero el resto son partidas que ya se tenían que tener previstas. Nos llama la atención que hay casi 5 millones de euros de partidas que sabían que se tenían que ejecutar. Por ejemplo, 1,3 millones en cuotas del PAI de equipamientos de la playa. El PAI de equipamientos de la playa no han empezado a construirlo hace un mes. Tenemos las obras desde hace años. También tienen 1,4 millones de euros para mejora de viales, parques, jardines, carriles bici, eso lo tenían previsto desde el año pasado. La subida de los precios a final del año 2021, cuando estaban negociando el gobierno de coalición... La, los presupuestos de 2022 sabían que había una subida de precios, tenían que tenerlo previsto. Hay 400.000 euros de una revisión de precios del de año 2016 a 2020 en la recogida de basuras. Eso no es de ahora, ni tampoco el 1% cultural o la parte que tiene que aportar el Ayuntamiento de Gandía a los fondos Next Generation. Pues todo eso se sabía desde antes. Ya lo criticamos en el presupuesto de 2022, por eso votamos en contra. Y ahora en la modificación presupuestaria aparecen partidas que tenían que haber tenido previstas. Luego habrán otras, como la amortización de la deuda o los 3 millones de euros que tienen para el... Eh, eh, la zona del hotel Tres Anclas para hacer un, un depósito de pluviales, pues bueno, que son nuevos y que podíamos habernos sentado, haberlo hablado, haberlo consensuado, pero para nada. La modificación incrementa además en 1,4 millones de euros el gasto de personal, un gasto de personal que ya viene aumentado desde el año 2016 en 9 millones de euros. De esos 1,4 millones, 400.000 euros son para horas extras de la policía local por la mala planificación de las obras en esta ciudad. La policía local no tiene ninguna culpa y bien ganados que se lo tienen, pero 400.000 euros que tienen que pagar todos los ciudadanos de Gandía por la mala planificación de las obras. ¿Qué tiene que ver eso con la guerra de Ucrania? Y como esas muchas otras partidas más, que si quieren luego comentamos. También tenemos, por ejemplo, el tema de las sentencias. Sentencia por los escoletes, 421.000 euros. Sentencia que además es del Partido Socialista, por mucho que el señor Gregori el otro día dijera que era del Partido Popular. Denunciaron la legislatura pasada las, eh, las educadoras de los escoletes. Fue la fue la legislatura pasada cuando lo denunciaron, señor Gregori. Eso es así. Y luego 455.000 mil euros para pagar. Para pagar el parking de Beni Pescar. Parking no, una expropiación para hacer. Bueno, pero es expropiación de trenes de fucking. Pero muy bien. Quiero decir, eso tiene algo que ver con con la guerra de Ucrania y con todo esto, no, hay una parte que sí que tiene que ver, pero el resto no tiene nada que ver con eso, por eso desde el Partido Popular criticamos esta modificación y sobre todo que no haya habido consenso en este sentido. Está claro el argumento del Partido Popular y también me recalcar, Salvador, y esa falta de negociación que estaba comentando Daniel, parece que la cosa no ha quedado ahí en consta que por parte del gobierno local está intentando ceivar un acord ¿no? En en la oposición. Sí, anem a veure. Després de, de tota la de tota la intervenció del, del senyor Martí, eh, tot li pareix insuficient al Partit Popular, sempre. Sempre li pareix, tot li pareix insuficient. No està mai d'acord en res. Tot li pareix insuficient, no n'hi ha mai prou, tot és incoherent, etc etcètera. etcètera. Bueno, pues, mira, a mi el que em pareix insuficient és l'actitud del Partit Popular, molt insuficient quasi molt deficient en termes de, de qualificació eh, de, de, del col·legi que n'hi havia fa, fa un cert temps. Anem a veure, eh, n'hi ha hagut consens, home, anem a veure, tot això, com bé a dir la regidora Alice Izquierdo, pues, n'hi havia uns, uns projectes a fer, s'havien consensuat els projectes i davant el, de com ha anat evolucionant el tema, hem replantejat el tema hem replantejat aquests pressupostos i eh, els hem actualitzat a les noves prioritats que crec que ha de tenir la ciutat. Eh, jo vaig parlar fa 10 dies amb una persona de l'IBIE, una persona que jo tinc una certa relació, que es, es compañía de, también de, de Santiago Carbó, que ha estado alguna vez así en Gandía, y de, y de, este, de Manu hijo y y de Joaquín Maudos, y le vais a preguntar qué es lo que es hacer desde una administración local, en, en las competencias que tiene una administración local. Y lo primero que me va a decir es lo siguiente, no os tornéis locos. Dás y cuatro días... el govern va anunciar mesures, la Generalitat a continuació va anunciar mesures i vosaltres feu les mesures que tingueu que fer sempre complementàries, no se solapeuen les mesures que tenen que fer les altres administracions. I com encara no se sabien, aquestes mesures, perquè hasta fa, hasta fa dos dies no s'han anunciat, ara fa, crec que va ser el dimarts quan s'han anunciat, doncs bàsicament el que hem fet ha sigut implementar una quantitat de diners de 500.000 euros, per a destinar-les a accions puntuals que tinguin o accions d'ajuda en uns sectors productius determinats. I bueno, i això 500.000 euros més els 250.000 euros de, de, este, de, serveis socials, més 0,8 milions d'euros de, de, perquè anem a ficar en turisme, més 0,5 milions d'euros en comerç, pues fa un paquet al voltant de 2,3 milions d'euros que és per apuntalar els sectors productius d'esta ciutat. Clar, l'altre no té res que veure la guerra d'Ucrània, però és que ningú ha dit que l'altre tingui res que veure en Ucrània, ningú ningú ha dit. No. Eh, mira, si vols t'ensenyo jo la rectificació a les dues hores d'aquest titular A les dues hores. Eh? Així tinc, así tinc el, el, el paper que te, i, i, la, i, la, i la rectificació d'aquest titular. Què ocorreix? Pues que el, el, quan se va eixir l'alcalde, el vicealcalde i jo mateix a dir-ho, no vam dir això. Si se va replegar malament, pues se va replegar malament, és un error i ja està però ja, ja sabem que les, que les quotes urbanístiques del sector d'equipaments no tenen res que veure en, les, en, les, en, le, en la, guerra d'Ucrània. Per lo tant, no insistis que esperei que això no t'ha trellat el que estàs dient, no t'ha trellat. I nosaltres creguem que anem a veure, este, este govern, com a govern, pren la decisió sobre una sèrie de partides pressupostàries gràcies, com bé ha dit l'Ice Izquierdo, del, de la bona gestió econòmica que s'ha fet i té tot el dret del món, a dedicar a lo que pensem que siga eh, que, que, que siga necessari per a la ciutat. I s'han fet bàsicament tres actuacions. Enfortir, ja ho ha comentat també la senyora Izquierdo, a enfortir les infraestructures públiques d'esta ciutat, en tema de clavegram, en tema de, de, de reforma de carrers, apuntalar el sistema, es, el teixit productiu i es, eh, a través d'aixòs 2,3 milions d'euros per enfortir-los i després també per estalviar-se gastos, de, de gastos del futur, despesa futura, a través d'una rebaixa de la llum com a conseqüència de l'electrificació en, plaques, en plaques solars i a més per un tema mediambiental que també és important, no és una qüestió menor i també per la reducció de deute. Que vostè diu que sols hem eh, amortitzat un, un milió d'euros en els dos últims anys? Cert, però també li dic una altra cosa. Hem ficat 15 15 milions d'euros damunt la taula per ajudar a tots els col·lectius i a tots els sectors productius d'esta ciutat. Cosa que ningú govern ha fet. En la intensitat que ho ha fet esta ciutat. Ningú. Per tant, ací no estem jugant a veure en què gastem les coses, no. Ací tenim una planificació i una priorització de les despeses que esta ciutat necessita i que creguem que són interessants i que com a govern tenim el dret i l'obligació de fer-les palès. Si si el dilluns va parlar José Manuel Prieto, l'alcalde, en el seu en el seu portaveu, Víctor Soler. Sí, sí, li ho va dir, li ho va dir, li ho va dir. Sí, li ho va dir. I avui, ahir, en la Junta de Portaments, també li ho va dir. I demà dijous estem convocats per a veure aquestes mesures que no se tenen que solapar, que encara no sabem quines mesures van a ser, perquè, perquè no podem fer anar com a pollo sin cabeza per elles començant a fer coses perquè no sabem encara les mesures d'institucions superiors quines van a ser, doncs pues a partir d'ahir, aquests 500.000 euros decidirem per a fer immediatament les actuacions que facin falta i les més in, la, la injecció de diners a sectors més afectats per a que puguem per a, per a, per a que pal·liar de la millor manera possible els efectes de la guerra d'Ucrània. A banda d'això, ja també ho va dir dit el senyor Izquierdo, que encara queden 5 milions d'euros, no anem a matar-nos a ara, has començar a gastar i a fer coses sense saber encara què anem a fer. Això es diu prudència i això es diu templança. Per tant, senyor, eh, senyor Martí, pues vostè, jo sé que estan molt inquiets, que li sap mal, quasi, quasi li sap mal que tinguem 2,3 milions d'euros per ajudar a aquesta ciutat. però no és així, però no és així. Bueno, pues vostè em dona la raó en què nosaltres tenim el dret d'aquests vis d'aquesta bona gestió econòmica que hem fet, poder fer tot el que poden fer, tot el que em planteja fer-ho, vostès no estaran d'acord en, que, en que a lo millor dediquem diners a una cosa, però bueno, escolta, per lo menos nosaltres les farem, les pagarem, no com vostès feien, que no les pagaven, i, i, i podrem invertir en aquesta ciutat perquè aquesta ciutat tinga un horitzó de futur Pues, pues, per lo menos eh, un horitzó de futur que siga eh, jo que sé, realment eh, desitjable per a una ciutat com a Gandia, perquè és una ciutat molt gran i els diners de tots els ciutadans se tenen que gastar en molta cura. Salvador, es pren esta decisió, este pla extraordinari, entenc perquè també no només per el que eh, se huelen en l'ambiente, sinó perquè realment n'hi ha informació al respecte, ja sigui de càritas, quebrots, etc, que posa damunt la taula i sa necessitat, no? Eh, estan barallant-se datos reals. És evident, no? és evident que la situació després de dos anys de pandèmia no és una situació vamos, que siga bojant. Hi ha molta gent pues, que, pues, que li costa arribar a final de mes, evidentment, i l'Ajuntament està ahí. L'Ajuntament continua, es gasta pràcticament 3,5 milions d'euros en tota una, una, una classe, de, en tota una tipologia d'associacions que va des de les culturals, les esportives, però també les assistencials i socials. Està gastant-se molts diners. Està gastant-se, d'eixos eh, 3 milions i mig, 700.000 euros són per ajudar eh, a famílies vulnerables. I ara ha ficat 250.000 euros més. És normal, com se, com se preveu, que n'hi hagi com a conseqüència dels increments dels preus, hi hagi situacions encara més difícils de pobresa energètica, de que no puguen arribar bé a fil de bes, que no puguen pagar un lloguer, sobretot famílies vulnerables. I aquestes famílies vulnerables doncs, tindran el nostre recolzament, que no pot ser d'altra manera, o sigui, estem ficant un milió d'euros per, per a tots aquests capítols. Estem cremant-ho tot? No. Estem malgastant els diners? Home, jo crec que tampoc. Si estem amortitzant deute, estem invertint en energies renovables, estem invertint en infraestructures públiques, estem apuntalant els sectors productius, Home, podem estar, jo crec que deixes 40 partides que, que diu el senyor Martí, doncs pues possiblement ells puguen estar en contra de a lo millor de 3 o 4, però jo crec que la majoria de les partides segurament podrien estar, o 5 partides, jo crec que no n'hi no n haurà més. Les altres estarien completament d'acord. Que no hem comentat en ells? Home, un govern pren decisions i al, i al govern li correspon prendre decisions i les coses de futur en les quals com a conseqüència de la crisi pues, se tinga que, se tinga que decidir coses entre tots pues, ahir estarà el Partit Popular i per això ha sigut convocat al Consell Econòmic i Social o una mena de Consell Econòmic i Social per a que entre tots, entre els agents socials partits polítics i sindicats puguem prendre decisions de com recolzem a ciutadans d'esta ciutat. Alicia, Pren esta decisió el govern local a pesar, i ja estem comentant-ho en esta taula, que no són competències realment pròpies de l'Ajuntament, la, pren i se passa endavant a pesar de tot això? Sí, la veri... sí. <laughs> sí perquè ho fem convençuts que, que és necessari i ho fem també amb la previsió esperant que la resta d'administracions donen el pas per a fer-ho però clar, com els processos administratius de vegades són tan llargs, si ens hem d'esperar un mes a saber igual el govern central o l'autonòmic què va fer, eh, doncs igual l'Ajuntament no tindria més diners disponibles fins a agost o setembre, perquè sabeu que tot això té uns períodes pues, doncs, ha de passar per una junta de govern o per una comissió, per un plenari, i després ha d'estar un mes a exposició pública. Entonces, claro, eh, nosaltres el que volíem era <coughs> perdó, reaccionar ràpid. Jo crec que en aquest aspecte també el com govern... ha està fent el Covid? Efecti, això no va dir, sí, sí, anava a dir que, que, justament jo crec que en això el govern de Gandia també ha sigut un exemple, però no és que ho diguem nosaltres, que això queda molt mal, com dir-se a un mateix, no bé que fa les coses, és que se'ns ha considerat, fins i tot per la sindicatura de comptes, pel govern central operades administracions de conselleria, que la ciutat de Gandia, altres ciutats també ho han fet molt bé, no hem sigut les úniques, hem sigut molt ràpids, a l'hora de tramitar el que han sigut ajudes, el tema del COVID, eh, ens telefonaven habitualment d'un monó d'altres municipis no? demanant qui eren els documents i els procediments que nosaltres havíem fet per a poder basar-se també i ser ràpids. Aleshores jo crec que una cosa molt bona que hem fet en aquest moment és eixa previsió a futur per poder tindre aixòs diners. I després també la gent el que m'agradaria també que sabera és que, perquè igual molta gent es pregunta, bueno, ha posat vostè mig milió d'euros i igual després sobren diners o igual després falten diners. Bueno, no passa res perquè si sobraren diners, per dir-ho d'alguna manera, tu es pots tornar a agafar i dir, ara es torna a agafar, faig una altra modificació i es destina una altra cosa, fins i tot a pagar deute podries tornar a decidir o es podries tornar a posar en una altra partida, és a dir, no desapareixen. Això és una previsió que nosaltres fem en base també a una informació que també ho estaves preguntant abans, que nosaltres ja hem fet prèvia amb sectors implicats. En el cas meu concret, per què fiquem mig milió d'euros, per exemple, en sectors productius o sector primari? L'alcalde, el company José Manuel Prieto i jo mateix ja portem vora 15 dies en què hem mantingut reunions amb els sindicats del sector agrari, amb els representants també del tema dels almacens de les taronges, amb el sector peixquer, amb el sector ramader, i ells ens han anat contant realment què és el que estan patint i estan veient. Quins productes no estan arribant-los, o com s'ha incrementat el preu, per exemple, fins i tot dels abonos o els productes... Eh químics de neteja a l'hora d'utilitzar, bueno, o el gasoil en les barques de peix que queda amunt. Entre la pujada del preu pobres i que portem 20 dies de temporal, que està complicadíssim i xira la mar, és una cosa d'un patiment extrem. I aleshores, tot això que els ens han contat són els números que nosaltres hem fet. És a dir, que no és una xifra que naixca perquè salva i jo fem-nos un cafè, i han dit, doncs pues, mig milió d'euros, no? És a dir, està tot pensat. Però malgrat això, si hi haguera més o faltarà menys, per un costat, si falten, ens queden 5 milions d'euros. I si s'obren, no passa res, els tornem a agafar i els destinem a altra qüestió que siga, que siga necessària. Però eixa premura era un poc doncs, per poder donar resposta immediata al problema que teníem ja. És que ja n'hi ha gent que ha demanat este mes el tema de, de, de... És que no recordo mai com es diu, el bo, el bo energètic, no sé com es diu exactament el tema de la pobresa energètica, i s'ha incrementat en aquest últim mes. Llavors, si estem aquí com esperant a veure què diuen els altres i les mesures les fem en setembre o en octubre, tu mira quin període de temps tenim no per es davant. No es pot esperar. Llavors, jo crec que ahir sí que nosaltres almenys estem convençuts que, que ho hem fet correctament perquè la previsió és per donar una resposta immediata. Daniel, un dels argumentaris que utilitza precisament el Partit Popular és d'economia domèstica, eh, no pot ser que tinguem aquest increment del de, de que és la pressió fiscal, que ve a més impostos i n'hi hagi d'haver uns estalvis. Eh, entén el Partit Popular fins ara que és es necessari aquest equilibri i intentar no apretar més i més en aquesta situació. Ixa mm, qüestió s'ha presentat no, al, al govern local. Correcte. O sea, eh... Siempre hemos dicho que una economía familiar, cuando uno tiene eh, muchas deudas y va al banco y dice: Mira, yo no puedo pagar esta cuota porque voy ahogado, y el banco refinancia toda la deuda que pueda tener, pues hipoteca, préstamos personales, tarjetas, revolving, etcétera, etcétera, lo que hacen es reducirte la cuota, ya vas más desahogado y con mucha probabilidad lo que necesitas es ahorrar un poquito más para ir devolviéndolo más rápido. Eso es lo que haría cualquier fami familia normal. En el ayuntamiento de Gandía se hizo eso. Cualquier familia normal haría esto y nosotros que pedimos que se haga lo mismo. Es decir, si ahora mismo se está pagando solo los intereses y a partir del año 2023, el año que viene, se va a empezar a pagar intereses más capital y eso va a ser un problema añadido porque las cuotas que se van a pagar a los bancos van a ser mucho mayores. Por pues lo que decimos es que eh, si hay toda esa deuda pues con el remanente de tesorería, que se haga un esfuerzo mayor para devolver cuanto antes esa deuda, porque ese es el principal problema del Ayuntamiento de Gandía. Estamos hablando de futuro. Estamos intentando adelantarnos a ese futuro que va a venir, porque es un problema. Y eso el señor Gregori lo sabe, lo sabe perfectamente. Por lo tanto, eh, nos parece insuficiente que se destinen 2,5 millones de euros para amortizar deuda anticipada este año. Que tienen otros 5 millones de euros y que de eso se puede hablar. Hablemoslo, consensuémoslo. Al Partido Popular lo van a tener eh, del lado del Gobierno en ese sentido. Y siempre votaremos a favor de las eh, amortizaciones de deuda anticipada. Pero lo que nosotros no podemos tragar es con partidas que tenían que estar presupuestadas en el presupuesto del año 2022 y que ahora, dos meses después solo de que aprueben el presupuesto, pues que aparezcan y que, y que nos digan que, que, bueno, que es que, eh, como la guerra de Ucrania, como lo de los precios, pues por, por ahí no pasamos. Tampoco pasamos, está ahí comentando el señor Eori, que le habían dicho en una reunión que no se volvieran locos, pues si están eh, movilizando más del 70% del remanente de tesorería dos meses después solo de haber aprobado el presupuesto del año 2022, eh, si hubiera sido menos cantidad, pero dos meses después, porque luego nos dirá, ¿y cuándo quiere que lo ejecutemos? Pues bueno, es que estamos en marzo. Eh, pues son cosas que no entendemos. Si nos hubieran consultado, si hubiéramos hablado, pues oye, podríamos llegar a, a un entendimiento. Pero van a una reunión mañana por la tarde, después del Pleno, después de haber aprobado las medidas, para hablar de qué hacemos con 500.000 euros de, de, de las modificaciones del presupuesto, de una modificación de 15 millones de euros, del 3,3%. Y hay partidas de presupuestos participativos en esas modificaciones que ya las sabían antes de que, de que se ejecutaran, se sabían que se tenían que hacer, que vienen de años anteriores. Entonces hay cosas que nosotros no entendemos, por eso la postura crítica del Partido Popular en ese sentido. Salvador, la, la qüestió del pressupost que precisament està recordant tot Dani, fa no res, eh, eh, aquest pressupost, ha suposat aquest eh, canvi de remanent, etc., eh, molts canvis al, al respecte en aquest pressupost que, que va ser aprovat fa no res? Sí, jo, anem a veure, ja ho vam comentar, quan vam, vam presentar els pressupostos també ho vam comentar, van dir que n'hi havia partides que s'havien quedat fora del pressupost, perquè ja sabíem, a finals d'any, intuïem d'una manera molt clara que tenien que haver uns romanents de tesoreria determinats. Què ocorreix? Pues una cosa molt senzilla. Nosaltres no podem pressupostar, fer pressupostos, pensant en quin romanent de tesoreria anem a tindre. Però tant, hi ha algunes partides que es queden fora, perquè nosaltres a més tenim un criteri de caixa, és a dir, la mitjana dels dos últims anys de recaptació de cada partida d'ingressos és el que te poden pressupostar. No, si, i, te, I te fico un exemple, si el llibre d'esta ciutat puja 35 milions d'euros i, i els dos últims anys s'ha recaptat 31 milions d'euros, 4 milions d'euros no es pot considerar ingressos, tal qual. És que ser el criteri de caixa, no de devenga, no, n'hi haurà rebuts per valor de 34 milions, no què vas recaptar l'any passat? Eh, la mitja dels dos últims que són 31, 31. Per lo tant, al final, els ingressos que tenen que quadrar en els gastos són de criteri de caixa i no són de criteri de devengo. I per tant, què ocorreix? Pues que al final, pues, tu tens una, diguem, una financiació per baix de lo que teòricament pots tindre, però donat que eh, n'hi ha una millor eficiència recaudatòria en els últims anys, pues, al final n'hi ha uns, uns estalvis de diners que tu, al final se materialitzen en un romanès de tesoreria i això el que te dona és eh, diguem, munició, combustible financer per abordar altres, altres partides. I ja ho van dir, no ens havíem amagat, no us havíem amagat, Dani, ho van dir, n'hi haurà una segona, una segona ronda pressupostària. No ho hem amagat. Respecte a l'economia familiar que diu el senyor Martí, si em pareix molt bé, jo estic totalment d'acord, però també estarà vostè d'acord amb mi que si jo tinc que tornar un préstec i un familiar meu té, necessita una, una malaltia duríssima i tinc que gastar-me diners a punta pala en eixe, en malalt, doncs vaig al banc i li dic, mira, m'ha passat això, jo vaig, a, jo vaig a ser conseqüent, vaig a, només a pagar-li interessos perquè tinc una, una necessitat, una prioritat perquè que tinc curar el meu... O sigui, jo no vaig deixar de pagar. Jo li seguiria pagant els interessos eh, i, i, per favor, a, a diguem, allarguem les quotes perquè jo vaig a poder pagar. I torna a repetir com he dit antes. Gandia, en els dos últims anys de pandèmia, ha ficat 15 milions d'euros damunt la taula per ajudar a les als seus ciutadans i a les seues empreses. Proporcionalment és dels, eh, dels municipis que més despesa ha injectat des de les arques de l'Ajuntament a la pròpia ciutat, des que més despesa. Per tant, el de l'economia familiar em pareix molt bé, però és que s'oblida d'això, que hi ha hagut una pandèmia i han hagut d'ajudar i ha sigut, de, torna a repetir, de les ciutats que més diners ha invertit. Després, està dient vostè des, de, de tornar deute. De, de, de... Anem a tornar a 5 milions d'euros de, de, de deute. Vam arribar en 5. No, eh? Sí, sí, esta... de, vam arribar entre 350. Sí, la legislatura anterior, molt bé. Vam arribar... Ja, ja, però, però és que la legislatura anterior s'acaba <susurra> l'any 2019 i ja comença el 2020 i resulta que se te fica malalt un familiar i tens que invertir diners en el familiar. Mira que casualitat. Què vas a dir? Jo no, jo vaig a pagar-li al banc i que el meu familiar es muiga. Vols que fem això? No, tu haveres fet això? Sincerament no. tu haveres fet això? Però s'han hecho actuacions que no eren necessàries en aquest moment. S'han hecho actuacions que un govern la seva potestat de decidir, de decidir perquè la ciutat no pot parar, no pot parar, té que, té que prendre. I, des, I nosaltres ja t'he te, te repetisc, des de que hem entrat hem rebaixat 75 milions del deute, en guany 5 més, 80, i antes que s'acabi la legislatura, en el mes de juny, n'hauran ha, amortitzats 10 milions més. Estem parlant de 90 milions d'euros en dues legislatures, eh? 90 milions d'euros, que es diu pronte. Home, comparat amb els 140 que va deixar el Partit Popular en una legislatura, doncs, pues, pues, bueno, no. I després eh, diu el del 70%. Home, anem a veure, la, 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 la ciutat també té unes necessitats té uns carrers que arreglar, té unes actuacions que fer per al tema d'inundabilitat, té un teixit productiu al qual recolzar i té que fer tota una sèrie de despeses perquè la societat, o sigui, la ciutat continua, continua, este, continua pues, doncs, pues, doncs, té que continuar funcionant i necessita, i necessita un desenvolupament normal, perquè si no estaríem dient que és que no estem invertint en la ciutat, però és que quan se fa despesa va per el clavegram, la despesa, o va a, a sectors de, de, de determinats. Quan vostès pensen i diuen que se queixen tant de la, de, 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 la, de, la, de la publicitat, és que això no va a sectors de, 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 de mitjans de comunicació determinats que paguen salaris. Jo el que no faré mai és tindre una revista pagat 200.000 euros per una revista i ficar a caldo a l'oposició com tenia el Partit Popular, en societat i política. I ho dic d'aquesta manera, societat i política. Per tant, home, tots aquests diners que al final se reinvertixen, no ens quedem en la butxaca, eh? se reinverteixen en sectors productius de la ciutat, siguen d'un tipus o siguen d'un altre. Per tant, al final, el problema no és si se reinverteixen en la ciutat o no, al final si se paguen o no, perquè si li fas una, a, un, a una persona d'un aire condicionat, ficar te un aire condicionat, que es quede penjat en 35.000 euros i si està l'autònom, diguem-ne l'empresari i un pobre operari i li deixes 40.000 euros, l'has matat, l'has matat. I això no ho fem vosaltres. Arribem ja a la tercera ronda i última, Alicia, conclusions al respecte d'aquest assumpte que, que proposa. Sí, a mi sempre ens sorprèn els companys del Partit Popular en aquest plantejament. És cert que ells ni van pagar ni van estalviar, però ara venen al govern a dir-li vostè, eh, pague, pague, estalvia i torne deute. No? És, és com una cosa com, com magnífica. No? És, jo, jo no ho vaig fer, però que ho facin els altres i tornen el deute que jo, que jo vaig generar. És, és, bueno, jo vaig a, vaig a, dir que és còmic, és la paraula que vaig a utilitzar, fa, fa, riure, és còmic. Això és com si tu i jo vivim junts, no? Avui que estem contant històries, tu i jo vivim junts, vale? i jo tot el que cobre me ho gaste tot. Jo m'ho gasté tot. És més, quan tinc una targeta de crèdit i deixes que pots gastar-te més diners, vaig passant-la. I tu, que eres una bona persona i se ho estalvia tot, quan arriba a final de mes i dius, vaig a comprar-me unes sabates noves, jo dic, no, no, perdona, paga'm les meues, que jo m'ho he gastat tot. És que és així, tal qual, o sigui, jo m'ho vaig gastar tot. Vaig generar un montó de deute, no vaig pagar, vaig deixar milions d'euros de factures per pagar i ara este govern, que si ho dona una cosa per presumir, i jo crec que hi coincidim tots perquè el Partit Popular també ho ha dit moltes vegades, és de la capacitat de gestió econòmica que ha tingut, l'única exigència és, no, no faig el vostre res, paguem tot el deute i en això ja ho tenim bé. Home, doncs pues a veure, n'hi ha coses urgents, n'hi ha coses importants, n'hi ha decisions polítiques, nosaltres no som funcionaris de l'Ajuntament. Si al final l'únic que ha de fer un Ajuntament és comptabilitat, pues, que, que manen des del Departament d'Intervenció i Hisenda, i no fa falta tindre polítics, és a dir, per això ja tens... Que vinguen els homes de negre i pues que, que gestionen. És a dir, així hi ha decisions que se prenen. I de veres, és que no som un govern temerari en la qüestió de la despesa. És que no som un govern populista en la qüestió de les decisions en què se gasten els diners. Hem sigut de veres molt cautes. Les primeres coses que vam fer van ser, a més, superimpopulars. En el tema dels impostos, en el tema de tornar deute, en el tema de no fer despesa... Si és que, carai, quan un entra en política, una de les coses que més il·lusió li fa és fer coses que ajuden a canviar a millor la seva ciutat. I nosaltres, ho has dit, crec que la primera mm -hmm. frase del programa, hem anat empalmant desgràcies mm -hmm. unes darrere d'unes altres i hem tret el cap eh, perfectament I, i, mireu com està la situació econòmica i damunt seguim fent coses. És a dir, és que eh, més no es pot demanar. Jo entenc que l'oposició tinga crítiques, faltaria més. I segur que ells pensen que motos fem coses d'una determinada manera, que ells farien d'una altra i si nosaltres fórem oposició també les criticaríem. Però no és cert, és a dir, ni hem sigut temeraris i damunt hem gestionat molt bé. Per tant, eh, que hem pres decisions polítiques respecte a què s'ha de gastar una cosa o l'altra? Home, clar, faltaria més, és que som el govern. Que ho fem en l'ajuda dels sectors implicats i les persones preocupades o que estan patint més? Jo crec que també és un exemple a nivell de, de, de conversa i de diàleg amb les persones que pateixen. Que podria anar a una altra cosa? Pues sí, home, doncs pues, pues, pues sí, hi ha moltes coses. És que n'hi que, no, és que ha moltíssimes coses eh, per fer. Però com a conclusió dir que nosaltres pensem que són diners ben destinats, que són diners que naixen d'una reflexió, d'escoltar els sectors que més estan patint i que ens hem tingut que pues, aguantar en altres coses que sí que haurien sigut decisions polítiques o més populistes o més propagandístiques i, tu, i no i tu, ho hem fet. I he fe que ella, per exemple, ho ha fet. eh, uh, uns projectes que tenia pensats i els, els ha deixat a banda. I a mi jo crec que eren molt importants i molt bonics, però crec que és més important Para que que guanema destinar. Y ahí al final está la responsabilidad de un gobernante. Si cuando se disculpa fer las cosas mal, pues cuando se fan las cosas bé, creo que como a mí, Intames, habría de decir que se ha insertado el pacto de mesures a un van. Daniel, conclusiones. La conclusión es que lo que es triste es que tengan que justificarse en el pasado de hace 10 años para defenderse en lugar de hablar de presente y futuro, que es lo que creo que le interesa a la ciudadanía. Eh, y desde, desde que ha salido eh, esta modificación incluso ya lo dijimos en el presupuesto 2020 del 2022 el gobierno ha distribuido eh, en este caso las partidas del remanente en eh, partidas que son previsibles algunas eran previsibles que tenían que haber tenido previstas en el año en el presupuesto del año 2022 porque son gastos previstos han utilizado el remanente en, eh, para distribuirlo a la mejor manera que le conviene a ellos, que como en el presupuesto y como dijimos desde el Partido Popular son eh, una buena modificación para el Partido Socialista y Mes Gandía, pero una mala eh, modificación para los ciudadanos de Gandía porque sigue sin resolver el principal problema del Ayuntamiento de Gandía, que es la deuda, y siguen sin cumplir con su promesa electoral de bajar los impuestos, que creo que con una bajada de impuestos es lo que todos los ciudadanos agradecerían. Y esta modificación presupuestaria, igual que el presupuesto del año 2022, no soluciona ese problema a los ciudadanos de Gandía. Salvador, conclusiones. Bueno, jo, si el senyor Martí està passant parlant de present i futur, evidentment, que en aquestes remanents de tesoreria estem parlant de present i futur. Futur és eh, gestionar o per invertir en la ciutat per a infraestructures públiques. Això és futur això és futur. El futur no és ni el mare magnum ni les places de bous, no, no és això. El futur no, el futur no és això. Eh, futur és apuntalar els sectors productius d'aquesta ciutat injectant-li 2,3 milions d'euros per a que les empreses i les persones d'aquesta ciutat, puguem tindre un futur millor. Això també és futur. I futur també és reduir el deute que guanyen amb reduir-lo en reduir 5 milions d'euros i anar electrificant a poc a poc tota aquesta ciutat en energies renovables. Això també és futur. I, senyor Martí, per a distribuir, el primer que n'hi ha que fer és tindre. Jo, l'heu a repetir, tenim 21,3, més 21,3 i vostès tenien menys 33 milions d'euros. Què vol que li diga? Jo crec que això és la conseqüència d'una gestió que ja s'ha comentat, eh, inclús en lo personal, alguna vegada hem conversat eh, en distints membres del Partit Popular i se reconeix la llavor que s'ha fet des d'este govern en la legislatura passada i en esta lo millor, pues, no tant per el tema de la pandèmia, però s'ha reconegut. Per lo tant, jo crec que si estem en esta situació de poder invertir en esta ciutat la possibilitat de 21,3, ara anem a aplicar-ne 15 milions d'euros i encara en quedaran pràcticament 5 milions d'euros per, per a poder fer coses, ha sigut gràcies a una gestió econòmica impecable de tot el govern de la ciutat. Mai ser sí, ens hem quedat sense temps. Salvador, Alicia, Daniel, moltíssimes gràcies per haver estat una vegada més amb nosaltres debatint qüestions de, de plena actualitat. Ens esperem així, la setmana que ve, en anàlisis.